Com esteu aquest cap de setmana? Hi ha d'haver un altre canvi important de temps que ha de comportar altre cop nevades, ventades i canvis de temperatura bastant sobtats. Mirem-vos aquests mapes de pressió, fixeu-vos en aquest corrent de vents de nord, aquestes isobres que s'ajunten altre cop de cara diumenge, amb aquest passadís de vent de tramuntana que tornarà a enfortir-se cap al final del cap de setmana i aquesta taca tan blavosa, aire fred en altura, que indica més inestabilitat, nevades i segurament també alguns ruixats cap a comarques del nord-est, com veurem de seguida. Si avancem en aquesta animació de mapes de pressió i de temperatura a altura, el que veureu sobretot, el que crida l'atenció és aquesta potentíssima pertorbació que s'ha de gestar a prop del Regne Unit al voltant de dimarts i que ha de comportar una situació de temps bastant complicat en aquest sector a l'inici de la setmana que ve. De fet, si ens mirem els mapes de vents, ratxes de vent previstes de cara a les pròximes jornades al continent europeu, veureu clarament com es dibuixa la marca d'aquesta pertorbació al voltant de dimarts amb aquest color vermell que indica ratxes de més de 90, més de 100 km per hora fins i tot en aquest sector. Anem més a curt termini, anem al nostre àmbit ja per veure les precipitacions previstes de cara a aquestes pròximes hores. El cap de setmana ha de començar amb un temps bastant tranquil, fins i tot amb moltes clarianes, també al Pirineu, però compte perquè a partir de dissabte al vespre, com esteu veient, tornen a aparèixer precipitacions abundants i importants al Pirineu, sobretot diumenge i encara fins a les primeres hores de dilluns. De seguida parlarem en detall d'aquesta nevada, però mirem-nos també aquests ruixats que han d'aparèixer cap al nord-est, sobretot sectors del sud de la Costa Brava, entre dissabte a la nit, matinada de diumenge, on es poden repetir alguns ruixats com els que hi ha hagut aquestes últimes hores, acompanyats de tempesta o puntualment de calamarsa, sobretot al Baix Empordà, a la Selva, al Gironès, nord del Maresme, en tot aquest sector. També de cara a diumenge a Menorca i al nord de Mallorca s'han de repetir alguns ruixats sobtats puntualment acompanyats de tempesta o de calabruix. Mirem-nos ara la probabilitat que arribi a haver-hi precipitació de més de 5 litres per trams de 6 hores per veure a quins llocs pot haver-hi precipitacions més importants aquestes pròximes jornades, i el que veureu és clarament com a partir de dissabte al vespre apareix aquest to vermell que indica alta probabilitat de precipitacions abundants al Pirineu i com es manté insistentment fins a la matinada de dilluns. Per tant, atents a aquesta nevada perquè ha de ser abundant la que apareixerà al Pirineu de cara a aquest diumenge especialment. A totes les cotes ha de nevar, pot haver-hi gruixos de més de 50 centímetres a la Vall d'Aran, nord del Pallars, sectors del Principat d'Andorra també a les cotes altes. En cotes baixes, més de 20 centímetres es podrien acumular també en tots aquests sectors del vessant nord del Pirineu. I la nevada que ha de saltar també al Pallars, a molts sectors de la Cerdanya, a nord de l'Alt Urgell, Ribagorça, fins i tot nord del Ripollès, i per tant ha de ser una nevada extensa al Pirineu i que pot acumular gruix fins i tot a les cotes més baixes, insistim, sobretot diumenge i encara fins a les primeres hores de dilluns. Més enllà d'això, ens mirem ara els mapes de precipitació per dies per veure què ha de passar a la segona part del pont. Fixeu-vos que a partir de dilluns doncs el temps millora, fins i tot s'obriran moltes clarianes al llarg de dilluns, i dimarts i dimecres no és que haguem de tenir un temps del tot estable al Pirineu i Prepirineu, seguiran passant alguns sistemes frontals segurament, però sí que hi haurà una mica més de calma i en tot cas podria ser de cara a dimecres a la tarda que arribi un altre front més actiu que pugui comportar noves precipitacions destacables. Ens hem de mirar també els mapes de nuvolositat per veure com més enllà d'aquestes precipitacions al Pirineu i d'aquestes tempestes al nord-est, en general, el pont ha de ser força estable i força assolellat, amb moltes clarianes i amb núvols més aviat escassos o en tot cas amb intervals de núvols que vagin apareixent i desapareixent, però en general hi ha d'haver un temps amb més clarianes que no pas núvols i un temps a més amb bona visibilitat a causa del vent, que ha de ser un altre dels factors a tenir en compte aquests dies vinents. Mirem-nos els mapes de vent de cara a les pròximes jornades i el que veureu és que doncs, aquest dissabte s'ha de tornar a enfortir el vent, en aquest cas una mica més aponentat, això farà que es deixi sentir no només en comarques del sud i de l'extrem nord de Catalunya, sinó també a l'altiplà central, a Ponent i també al voltant de Barcelona. Aquest dissabte el vent et bufarà més ganes que no pas els últims dies, com s'ha vist de 50-60 km per hora en molts indrets, i de cara diumenge fins i tot s'enfortirà una mica, especialment Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, on pot haver-hi diumenge al matí ratxes fortes de 80-90 km per hora, i fins i tot de cara a última hora de diumenge o matinada de dilluns sembla que és quan pot haver-hi, com esteu veient amb aquests tons vermells que apareixen en el mapa cap a sectors de l'Empordà i també al voltant dels ports, les ratxes més fortes d'aquest episodi. Per tant, nit de diumenge a dilluns, possibilitat que torni a haver-hi cops de vent de més de 5 km per hora al Pirineu, en sectors de l'Empordà, també a les Terres de l'Ebre. Per tant, compte a muntanya, sobretot entre diumenge i dilluns, perquè el vent pot tornar, sumat a la neu, a provocar el torb doncs en aquests sectors de muntanya. Així avancem una mica més en aquesta animació de mapes, veureu com la setmana que ve no acaba de desaparèixer el vent, però sí que amainarà. Dimarts podria bufar més vent de Garbí, sobretot al sud de la Costa Brava, dimecres altre cop potser de Ponent, no acabarà de desaparèixer fins al final del pont, però sí que serà més intermitent i menys intens de cara a partir de dilluns i de cara a dimarts i també dimecres. I també hem de mirar-nos el que ha de passar pel que fa a les temperatures. Mapes de moviment de masses d'aire i veureu com es van intercalant les entrades d'aire fred amb entrades d'aire més suau. Els pròxims dies tindrem pujades i baixades marcades del termòmetre,
i sembla que, doncs, en tot cas, podria ser de cara a la segona part de la setmana que ve que entri una massa d'aire més càlid, més continuada i que poguéssim tenir un ambient més ja de tardor, no tant d'hivern com el que hem anat tenint en molts moments d'aquestes últimes setmanes. Si ens mirem la diferència de temperatura prevista entre avui i els dies vinents, fixeu-vos com aquest dissabte puja clarament el termòmetre, però en canvi diumenge torna a baixar de forma notable i, de fet, l'inici de la setmana que ve serà purament hivernal una altra vegada. Dimarts la vent de garbi tornaria a disparar el termòmetre, però dimecres i dijous segurament una altra baixada. I, com hem comentat, cap al final de la setmana podria instal·lar-se un ambient més suau. Tot això, en tot cas, ho anirem seguint. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.